Sí? Segur? El fons també? Sí? Va, doncs perfecte. Vinga, a veure, dir-vos, primer agrair-vos la invitació, evidentment, i dir-vos que especialment també m'agrada el tema. O sigui, sí que és veritat que ahir era una gran feina, vaig acabar la presentació, però molts de vosaltres sabeu que fa ja molts dies, de fet abans de l'estiu, cosa molt estranya en mi, tenint unes 3 mesos, amb 3 mesos d'antelació, i vaig anar pensant i realment inclús vaig escriure una entrada al blog que després d'alguna manera hem reproduït i he millorat pel blog de gestió del coneixement també, que ja parlava d'aquests temes. O sigui, realment porta molt temps d'evolució el tema. De fet, jo penso des de les presentacions que a vegades les fas i les vas polint amb el temps. En aquest cas penso que ja està força madura. Espero que ho valoreu de la mateixa manera. Anem a parlar del que veieu, de les noves professions una mica per l'individu connectat. Jo us presento el Maxi, que és el meu gat, que el trobava a faltar ja fa una vegada sobre a casa, i res, i com que l'estic penjant molt últimament, i ja veieu que és un gat natiu digital, ja, o sigui, ja té els seus cables, ja té les seves connexions, ja és un individu connectat. Fora de la broma, una mica la idea és aquesta, la idea és que la gràcia de la societat web, d'alguna manera, penso que ens fa ser una cosa nova com a éssers humans. Hem estat part de masses socials, hem estat part de conjunts de la societat d'alguna manera, hem estat això, hem estat individus més aïllats, més sols d'alguna manera, i ara som una cosa nova. I d'aquí venen molts dels problemes, moltes de les pors, molts dels temes, moltes també de les oportunitats i de les noves professions que estem vivint. Som una cosa nova, som individus, a respecte a la nostra individualitat, signem a internet, tot ho signem, no perdem en cap moment la nostra identitat, no ens confonem amb aquesta massa social, sinó que estem connectats a aquesta massa social amb el nostre nom i cognoms i a respecte alhora a la nostra individualitat. No és per ensenyar-vos el gat, sinó per acabar de definir aquest concepte d'individu connectat que penso que és nou. I penso que, ja us dic, d'aquí deriven moltíssimes coses com les que veurem. És nou el concepte, el que no és nou és que siguem éssers sociables. Jo penso que l'èxit d'internet, sempre dic que això de la bombolla 2.0 no m'ho crec, ni m'ho creuré mai, perquè realment hem sabut anar a topar amb el que realment ens havíem de satisfer, que era la sociabilitat, una cosa que ens han anul·lat durant molt de temps, mitjans de comunicació tradicionals, que si us hi fixeu ens han deixat de deixar interactuar amb informació, en fi, hi ha molts estudis, molts autors, molts filòsofs que consideren el mateix, que ens hem estat aïllant durant molt de temps, que hem perdut d'alguna manera la nostra sociabilitat i que és hora de recuperar-la. Hi ha una, com a anècdota curiosa, hi ha un tal Thomas Elo, que és un psicòleg infantil, que investiga tots aquests temes, i té una investigació que a mi em fa molta gràcia al voltant del tema. Una nena petita, que no sé si l'heu vist la imatge, una mica la idea és la següent, la idea és que els nanos d'any i mig, està comprovat, interculturalment també, un nano quan té 18 mesos, si a l'adult li cauen les claus al terra, mira l'adult, mira les claus, es preocupa pel tema, d'alguna manera intenta ajudar-lo. Els monos no, els monos si és un plat en si, si són unes claus no. O sigui, mira l'interès propi, d'alguna manera la motivació no és empàtica, no és d'ajuda, no és social, sinó que és absolutament egoista en el cas dels animals. És una cosa que ens distingeix dels animals. La perdem als 2 anys, o sigui, als 2-3 anys el nano ja no mira les claus, ni mira l'adult, ni mira res, ja passa de tot. O sigui, realment, la cultura, realment, no sé si heu escoltat parlar del xarisme, una filosofia com molt imbrincada en tot aquest tema de la web 2.0, ens ve dir el mateix, que compartim de manera natural i que d'alguna manera sistema educatiu, cultura, societat en general, ens fa menys sociables, ens fa compartir menys. El que estem recuperant, deixem aquí el tema, el que estem recuperant d'alguna manera és això, és la nostra sociabilitat, amb la qual cosa és una força absolutament potent. Jo parlo de xarxes sociables, ja, perquè penso que precisament les xarxes ho fan fàcil, ens ajuden. Ja no puc estar aïllada, jo, a mi de tant en tant ens agradaria, però ens costa, cada cop ens costa més. Realment la xarxa absorbeix aquesta sociabilitat, la potencia, fa que l'haguem de desenvolupar. Buscadors inclús sociables, no sé si quants esteu al Google Plus famós? La meitat? Molt bé, això em dona una molt bona idea. Ja no preguntaré mai allò de quants teniu Facebook, quants teniu Twitter, em sembla que és molt més bon signe aquest, quants teniu Google Plus, perquè precisament penso que no sé si tirarà endavant, perquè de moment només hi som els que més estem en tots aquests temes. És estranya, com a mínim jo a la meva filla li vaig comentar i em va dir això no s'ha de fer res, és molt millor Facebook i deixa'm en pau. O sigui, que realment no sé si arribarà a ser mainstream, que es diu, no sé si arribarà a tota la població, però bé, aquesta és la part negativa.
Si teniu Google Plus, sabeu perfectament de què parlo quan parlo de buscadors sociables. Google Plus el que està fent és sociabilitzar les recerques, sociabilitzar les búsquedes d'alguna manera a internet. Ho veurem a la següent transparència, vull dir, poder sortir. Ara ho veurem. Inclús, jo veurem com es podria arribar a parlar de buscadors personals d'aprenentatge. Deia palabra, doncs no ho és. Ara veureu per què. Heu sentit a parlar dels entorns personals d'aprenentatge. Sí? Quants heu sentit parlar del tema? De les xarxes personals d'aprenentatge, que suposen que tu t'envoltes d'una sèrie de gent que et filtra, el que comentava el Xavier, hi ha molta informació, tu t'envoltes d'una sèrie de gent que te la filtra i acabes tenint un univers informatiu molt més ric, d'alguna manera, molt més adient a l'aprenentatge. Hi ha eines per fer-ho, que si Net Vives, que si l'RSS, totes aquestes coses. Si coneixeu d'RSS, no us diré quants en heu servit, perquè pràcticament tots segurament, si coneixeu totes aquestes coses, sabeu el que és un entorn personal d'informació, com a mínim, o una xarxa personal d'informació. Doncs bé, el Google Plus és un buscador, al final acaba fent de Google un buscador personal d'informació. Si és una mica el mateix concepte, ara ho veureu. Una mica el que tenim amb les xarxes socials, penso que és aquesta frase, ho diu molt bé, són formes millorades d'estar junts. L'altre dia en una ponència em deia el company del costat, és que hem perdut autenticitat i no sé què, i ara, amb l'excusa que no volem olorar-li els peus, em va posar un exemple realment gràfic. El del costat diu, no volem cooperar i cooperem per internet perquè, clar, ens és més còmode. I li vaig contestar, dic, què li veus de dolent a no olorar-li els peus al costat? O sigui, no sé què li veus de dolent. Si hem trobat maneres de col·laborar molt més còmodes que les que podem tenir offline, per què no aprofitar-les? Evidentment, sense anul·lar l'altre vessant, però no té res de dolent. Per això us parlava de l'individu connectat, perquè és nou, fa coses noves, i entre les coses noves que fa és relacionar-se online. Falta de suport emocional, ho venia pensant quan venia cap aquí. Ahir no sé què em va passar, si amb una tonteria amb el blog, que em vaig emprenyar, i jo m'emprenyo, si ho sabeu, de tant en tant al Twitter, la deixo anar. Però per descàrrega emocional pura i dura, per descàrrega emocional i segurament encara que no en sigui conscient, perquè la gent et recolza, perquè la gent t'envia missatges dient, ei, què et passa? Vaig fer un comentari molt tonto, de llegir molt ignorant, un comentari d'aquests tontos que fas en un moment de descàrrega emocional i vaig rebre la tira de respostes. No sé, parlàvem abans amb el Xavier, que tot això s'assembla molt a la plaça del poble. No sé si n'hagués rebut més a la plaça del poble. De fet, penso que n'hagués rebut moltes menys a la plaça del poble. Amb la qual cosa, la idea que internet no és un lloc de suport emocional, que és una de les idees que més corre i amb les que més s'ataca internet, o les xarxes socials, no sé si acaba de ser certa. Jo us dic, realment, en el meu cas us asseguro que a vegades me'n penedeixo, dic, per què ho he dit res que ara ves donant explicacions tota la tarda de què em passava? O sigui, la gent respon molt bé a les demandes emocionals a través d'internet, perquè són persones i no deixen de ser-ho quan estan a internet. En fi, és una forma millorada d'estar junts, i us he posat la paraula revolució social perquè del que parlarem, d'aquestes noves professions, el seu gran què és el tema social. Com a dades de la revolució social, l'agost de 2011, per posar-vos algunes dades, per primer cop el 50% dels adults dels Estats Units són usuaris de xarxes socials. Dades espanyoles no en tinc, en aquest sentit sí que hi ha un 65% d'usuaris d'internet, no sé exactament quin percentatge d'usuaris de xarxes socials hi ha, però sí que us puc dir que Facebook ja és la pàgina més visitada del món, per darrere inclús dels llocs pornogràfics i de tots aquests que durant molts anys han copat les estadístiques. O sigui que realment el tema social està molt, molt fort i per totes les capes de població. Aquesta dada la coneixeu, segurament encara, si poseu-vos a Facebook, encara que us digués 750 milions, ja se sent que és el número d'usuaris ja actuals de Facebook i va ingressant-ho, o sigui que la cosa va creixent. Arribem al buscador sociable, al Google Plus, quan us deia que el que intentarà és afegir aquesta capa social i convertir-se en un buscador d'aprenentatge personalitzat o en un buscador d'informació personalitzada, la idea és la que veieu aquí. Això és el google.com, això si arribeu a casa i dieu la Dolors ens ha enganyat com xinos, i és veritat, us estic enganyant, si ho feu en google.es no us funcionarà, però si ho feu en google.com, quan tu fas una recerca li pots aplicar contextes. Li pots dir, l'avui geogràfica, l'avui timeline, no, l'avui temporal, l'avui geogràfica, l'avui a prop, vull que m'apliquis el filtre geogràfic, no vull saber de restaurants xinesos del món, vull saber de restaurants xinesos a Barcelona, un exemple d'una recerca geogràfica.
L'avui, això, no vull saber el que va passar ahir. Vull, per exemple, ahir jo buscava informació del meteor, del satèl·lit aquest que ens ha de caure a sobre. I clar, em sortien molts altres satèl·lits, amb la qual cosa em vaig adonar que això passa sovint i que no cal patir massa. Però no trobava la notícia exacta actual, és perquè no tenia tots aquests filtres. Si no li hagués pogut posar això, timeline, en el temps, d'alguna manera, i m'hagués sortit el més nou respecte al tema del satèl·lit. Si hem parlat del que ve el dia 23. En fi, context social, entre tots aquests filtres jo puc triar, ja no és per defecte, sinó que el tries i pots dir, doncs, busca'm, fes-me aquesta recerca en base al que la meva xarxa personal d'informació considera. Ordena'm els resultats en base al que la meva xarxa d'informació considera. Penso que és un avenç molt important, no sé si us adoneu de la importància d'això. Construïm el món al voltant de les nostres xarxes, ja us dic, és tan important com els entorns personals d'aprenentatge o més, perquè això arriba una mica a tota la població, ho arribarà en algun moment. Aquests són els resultats, si no ho acabeu d'entendre, aquí fas una recerca de Google Plus, per exemple, i et diu, el resultat de dalt et diu. Aquest resultat el presento en primer lloc perquè aquesta persona, que és un contacte segurament significatiu, sabeu que Google quan et suggereix contactes sap quines interaccions hi tens i sap quin està més amunt i quin està més a baix. Doncs t'aconsello això perquè aquesta persona ha dit que facis això. Aquí no hi veieu el Twitter incorporat perquè segurament encara no l'incorpora, però, bueno, sí, si incorpora el Twitter, no sé si incorpora el decret, és que també l'incorpora. Et diria, doncs, aquest resultat d'aquí te'l poso al tercer perquè 10 dels teus contactes a Friendfeed l'han recomanat també. Una mica aquest filtratge social de la informació. Una altra de les revolucions, us poso un recull d'un vídeo perquè sempre us en porto, aquest és molt nou, no sé si l'heu vist, però el punt de la revolució social arriba a escenaris propers tant de ciència-ficció com aquests, però tan interessants com aquests. A veure si no ens falla el vídeo. Això és real, eh? No, això és una... No, és real que ve de Mercedes. És el cotxe del futur. No sé si la DGT ja estarà molt d'acord amb això, però vaja, la idea és el següent. Us l'explico per què és per la màquina, ja us ho explico jo. La història és que tens un lloc on arribes, ara ho veureu, doncs el cotxe és el Mercedes, que l'han d'anunciar. Cotxe del futur, molt centrat en els natius digitals. L'argument és això, els nostres joves fan servir xarxes socials, anem a incorporar aquesta capa social també al cotxe, anem a fer el cotxe 2.0, no?, d'alguna manera, anem a socialitzar el cotxe. En fi, els iPods, aquestes coses que ja coneixeu, si calla i comença a fer el que ha de fer. No l'escolteu a sobre, no us entereu de res, a més estic parlant, és igual, ara comença, ara el poso. Minimal driver's distraction, while driving, so that customers can keep their eyes on the road, and only get like minimal distraction while operating the system. En fi, la idea és aquesta, eh? La idea és que la gent jove vol portar la seva capa social incorporada. I té només no només la música, sinó que veieu, poses el mòbil en un lloc. Tu, ha sortit, no, el del mòbil? És que m'ho he perdut jo. Poses en una ranura, que es diu, en un lloc. I ja el tens incorporat, aquesta pantalla, comença a sortir, doncs pots llegir el mail, pots contactar amb els contactes de Facebook, pots enviar missatges, em va fer molta gràcia, té com una mena d'enviament de missatges predeterminats, no pots conduir i enviar missatges a l'hora, això us dic que la DGT no crec que ho aprovi, però sí que hi ha certa gràcia perquè posa missatges d'aquests predeterminats que també els tens al mòbil, en plan, estic ocupat, que el tens ja gravat, i que en vez d'haver de teclejar només has d'apretar un botó. Doncs en aquest cas el mateix, com quan controles la ràdio amb el mando, doncs és molt semblant. Amb dos o tres clics pots enviar un missatge dient ei, que estic conduint. Ja us dic, és perillós, però us dibuixeu una mica un escenari d'irrupció del tema de les xarxes socials absolutament per tot arreu. La segona revolució que vivim, penso, és la revolució neuro, li he dit. I l'he dit neuro perquè la investigació en neurosociologia, neuromàrqueting, neuroeducació, totes aquestes coses que us sonen estranyes, comença a ser real i possible. Per què no existien abans? Perquè la investigació neurològica estava molt fluixeta i no sabíem gran cosa. Avui dia, per exemple, sabem allò de l'oxitocina, que segurament us he explicat alguna vegada, o si em seguiu, us he explicat alguna vegada. En situacions d'empatia generem una hormona que es diu oxitocina,
que ens fa més empàtics d'alguna manera, és l'hormona de l'empatia. Això ho saben als Estats Units fins al punt que els supermercats tiren un spray perquè la gent està més empàtica, més simpàtica i acaba comprant més. Això es diu neuromàrqueting, o sigui, està en plus, això de les noves professions, el neuro el voleu a davant de moltes coses a partir d'ara, perquè la investigació neurològica està avançant moltíssim últimament. O sigui, és una cosa bastant interessant i bastant potent. Ens deixa sense feina o ens fa canviar d'orientació a psicòlegs, a pedagogs, a molts dels que estem treballant en ciències socials, des de teories, des d'investigacions. No és el mateix una investigació experimental amb no sé quanta gent que tens una evidència del 90% o de no sé quina evidència tens de que tants fan el percentatge que el mateix recolzat en neuroimatge. O sigui, a partir d'ara el que s'està dedicant a fer la neuroimatge, perquè m'enteneu, és a demostrar moltes coses que abans eren teoria. De fet, s'estan confirmant o no confirmant moltíssimes de les teories pedagògiques i psicològiques que coneixia el temps humà. No és que ens quedem a l'atur, la hipòtesi, com la segueix fent el psicòleg, però la demostració final, científica i amb imatge, la fan amb escàlegs i la fan amb investigacions recolzades amb neuroimatge. Neurosociologia, jo ho publicava fa molt poc, això que les xarxes socials virtuals no són significatives, ho han de ser fins al punt que sembla ser que tenim l'amígdala més gran, com més complexa i com més extensa és la nostra xarxa social virtual, no real. No real, no és l'alcalde el que té l'amígdala més gran del poble. És el que té més contactes i té una xarxa social, no més contactes, però sí, per tant, a més comunitats, tant virtuals com reals. No, o sigui, s'aplica perfectament al tema virtual. Sembla ser que té un reflexe físic en el nostre cervell. O sigui, ja no ho podem posar tant en dubte, que us deia abans de l'oxitocina, és exactament el mateix. L'oxitocina també s'activa online. També no és que només funcioni en situacions de la realitat. Quan jo veig que pateix algú online, també se m'activa aquesta oxitocina. Quan jo ho crego a través de Twitter, un terratrèmol, una situació d'aquestes. No és que tenim evidència científica a moltíssimes coses que abans no teníem. Ja us dic, neurosociologia, neuromàrqueting, neuroeducació, i no se me n'acudeixen més, però segurament se me n'acudiran més. Neuroeducació, penseu, ara ho veurem, perquè és una de les nostres. No m'ha de dir. Fem revolució social, revolució neurològica, i us havia de posar una mica de lletra, ho sento, a més no us llegeix res, us ho llegeixo jo, perquè d'alguna manera el que ve després es basa, o sí que s'inspira en certa manera, en una sèrie de competències identificades, no és la meva paranoia, sinó que hi ha una investigació darrere de l'Institute for the Future, molt, molt recent, es diu Future Work Skills 2020, i fa una mica una projecció, diferents experts fan una projecció, la qual he filtrat, sóc incapaç de fer-ho, quan alguna cosa no us en fieu al 100%, si voleu anar a l'original, aneu a l'original, no aneu a aquesta transparència, de les coses, les competències bàsiques de l'ésser humà del segle, que ve, d'aquí al 2020, les que basaran les noves professions que veurem a continuació. Us les recito molt ràpidament, però les anirem veient. Intel·ligència social, penso que no cal parlar més. Competències transculturals, globalització, com... Ja, no sé si us passa a vosaltres, jo no treballo només amb gent de Catalunya, jo treballo amb gent dels Estats Units, treballo amb gent d'Argentina, treballem en un món global, sobretot si treballes a la xarxa. Si treballes fora de la xarxa, potser no tant, però si treballes a la xarxa, treballes en un món global. Les competències transculturals són importantíssimes, després ho veurem. Pensament computacional, una mica anar amb la màquina, penso que tampoc cal que en parlem més perquè ho fem a diari. La idea aquesta, per exemple, que les nostres memòries estan canviant fins al punt que no recordem, ja no, ens costa molt recordar coses episòdiques, ens costa molt recordar dades, i el que recordem és la manera de trobar-ho a Google. És curiosíssim, o sigui, ens és molt fàcil recordar circuits per trobar la informació, estratègies per trobar la informació, procediments, i no tant dades, perquè les dades ja les tenim a Google. Seria, una mica estem canviant, les nostres memòries també estan canviant la manera de treballar, no? D'alguna manera ens estem tornant absolutament computacionals, d'alguna manera. Alfabetització en nous mitjans, pel que fa format, però sobretot pel que fa al seu caràcter interactiu, social. Totes les ciències socials, no, la que us deia abans que psicòlegs i pedagogs aniríem a l'atur, tot el contrari, estarem més que mai les ciències socials, perquè tot això, ja us he dit que és una revolució social. Transdisciplinarietat, costa estar a dir,
que ho veurem al final, una mica aquesta barreja entre disciplines, també la veurem amb més calma. Gestió de la càrrega cognitiva, entesa com a capacitat de discriminar i filtrar la informació, curador de continguts, després en parlem més també, i col·laboració en entorns virtuals. Jo penso que aquestes són les bàsiques. O sigui, això de col·laborar en entorns virtuals, ja veieu que en aquest cas tampoc cal que ho expliquem més. Noves professions. Anem a les noves professions i ja. Sembla que ens surten les mateixes que teniu al post, han quedat més o menys igual, i ens surten, no sé, ara mateix si són 8 o 9, ara les comptem. Educador de la participació. Jo era molt optimista i ho soc, i sempre ho seré, però últimament m'estic espantant una mica. Jo no sé si heu escoltat el concepte de Flash Robs. A mi el primer que ho vaig sentir vaig dir la tia de la tele és mig tonta. O sigui, estava fent una altra cosa per casa, vaig escoltar no sé què, Flash Robs, i em vaig quedar com dient, s'ha equivocat segur. Doncs no, no s'havia equivocat. La cosa és que de la mateixa manera que podem organitzar col·lectivament, de manera distribuïda, com a fenomen típic de la xarxa, una mobilització per reivindicar no sé quins drets de manera pacífica, cosa que hem viscut i cosa que s'ha viscut als països àrabs, etc., d'aquesta mateixa manera, o de la mateixa manera, o s'ha viscut a Islàndia, que penso que és l'exemple paradigmàtic d'un objectiu d'una democràcia 2.0, han votat entre tots una constitució per internet, si ho sabeu, o sigui ja, en aquest cas és claríssim. D'aquesta mateixa manera, també s'estan començant a produir a partir de les RIOS, també, i a partir dels fenòmens que s'han viscut amb les RIOS, la utilització totalment perversa de l'organització sense organitzacions. Quedem tots dissabte a la tarda, anem tots a la porta del Carrefour, tots els que estem aquí, entrem, agafem el que vulguem i marxem tranquil·lament. O sigui, flash mobs versus flash robs. Cal educar la participació. Com no comencem a entrar a les xarxes socials a les escoles, anem molt malament, eh? Perquè els joves no estan sabent què fem les xarxes socials. Estan fent el que volen i no sé si acabaran fent flash mobs o flash robs. Jo no ho sé, ja. Ja us dic que a mi em comença a preocupar per la facilitat. Diu, és molt més fàcil organitzar qualsevol cosa que pugui ser ajudada del tema social. També les dolentes. Jo no hi havia caigut amb la meva ingenuïtat, però resulta que sí que... comencen a emergir coses d'aquest tipus. De fet, les RIOTs, si deu ser una mica, hi ha qui les comparava amb les revolucions del País dels Àrabs o amb el 15M, i a mi em sembla una barbaritat fer la comparació, perquè l'objectiu bàsic de les RIOTs era robar. Quan els entrevistaven els deien, per què ho feu? Perquè arriba abans, evidentment, hi ha un substrat social de pobresa i ja, evidentment, hi ha moltes altres coses. Però s'havien mobilitzat entorn a la idea de, mira, anem a robar i agafarem la tele, i ho deien, és que ha llegat abans la Navidad. O sigui, a veure, realment era absolutament insubstancial i sense, a part de violent, sense un fons de veritat. També, a veure, tot és esquematitzat, però d'alguna manera cal educar la participació. L'educador de la participació serà fonamental tant en el nivell quantitatiu, si aconseguim una democràcia 2.0 i la gent no hi participa no farem res, si aconseguim que es pugui votar tot, absolutament, pràcticament tot, però la gent no accedeix a internet no en traurem res, tant educar de manera quantitativa com qualitativa. Anem a veure què fem amb aquesta participació. Si ha de servir per fer flash mobs, no sé si la vull. Segona professió, organitzador de la intel·ligència col·lectiva. A part de participar, es poden fer coses molt maques participant. Jo no sé si heu llegit, això ho vaig publicar ahir, i de fet va córrer, ho vaig publicar perquè ja m'estaven corrent de notícies publicades per tot arreu, els estudiants ho van publicar moltíssim, una investigació que acaba de sortir en un journal científic i que explica com uns videojugadors han descobert l'enzima, una investigació, ja no vull aprofundir perquè ficaré la pota segur, l'enzima de l'antiretroviral, de la sida, no ho sé, un avenç científic en l'àmbit de la sida que portava 10 anys parat a la ciència tradicional, que per casualitat han introduït el temps, per casualitat no, evidentment, però amb una universitat fa un joc que es diu Foldit, que es diu desplegar d'alguna manera, on introdueix que el joc es basa en desplegar aquesta enzima, mira que em costa, això de la biologia no és el meu en absolut, i acaben descobrint-ho a nivell d'intel·ligència col·lectiva un grup de videojugadors. Jo diria que hi ha molt d'ingenuïtat en el tema, hi ha molt de no saber, hi ha molt d'aproximació fresca, d'aproximació amb la mentalitat oberta en aquella ciència. No és que siguin més llestos que els científics, sinó que no estan tan predeterminats per moltes... no són tan quadriculats, ja no podem evitar ser quadriculats, no són científics, ningú pot evitar. Com més saps d'alguna cosa, a vegades, per segons què, no acaba de ser el millor. El coneixement expert, hi ha moltes investigacions que demostren que no sempre és millor que la intel·ligència col·lectiva.
tot i que costi d'acceptar la idea, perquè quan treballes molt dius jo em vull saber, però per altres coses jo sempre penso que introduir elements de frescor són interessants. En fi, és un exemple d'organització de la intel·ligència col·lectiva, en podríem veure molts altres i no els veurem. La intel·ligència col·lectiva és un element molt potent en un futur. Ja no sé si coneixeu una idea, tenim com massa idealitzada la intel·ligència individual. La intel·ligència individual creix molt poc al llarg del temps. Em sembla que pugem de coeficient intel·lectual 3 punts cada, no sé si són 10 o 15 anys, diuen les investigacions. Realment no farem res amb l'individual, fem molt poca cosa amb l'individual. En canvi, la col·lectiva és molt prometedora. No hem tingut mai un àmbit on organitzar-la també, on poder organitzar-la també, no a priori, però calen professions que es dediquin a organitzar-la. Mestres, evidentment, ho adelanto ara, no són professions, són funcions professionals, poden ser professions en algun moment, potser sí, no ho sé. O sigui, curador de continguts, això em sembla, ho vam discutir amb una jornada, em sembla que estàs tu també, sí, sembla, ho vam discutir amb una jornada fa un temps i realment, curador de continguts, jo no conec. L'altre dia vaig fer un curs precisament i els hi vaig dir a les en castellà. No arribeu a casa dient, mama, soy curadora de contenidos, perquè no, o sigui, no us guanyareu la vida, no busqueu ofertes de feina de curadora de contenidos, perquè anireu a l'atur directament. O sigui, estem parlant de complements professionals actualment, que algun dia poden o no convertir-se en professions. Jo penso que el curador de continguts en té punts, el documentalista, o és la pròpia evolució del documentalista, no ho sé, segurament serà el documentalista digital, però d'alguna manera sí que són coses que hem d'incorporar com a nous complements professionals. Són part d'aquesta actitud 2.0 de les que es comença a parlar tant. Per interactuar, per ser un individu connectat, són competències, al final. Has de tenir, has de saber d'aquest tipus de coses. Organització de la intel·ligència col·lectiva, com a moderadors de comunitats, evidentment també has de saber d'aquestes coses. En fi, us havia posat això, no vull allargar-me més, o sigui que passem a la següent. Analista de dades, cada cop més dades, cada cop les coses, la internet de les coses, cada cosa té una URL, la planta de casa que quan s'asseca m'envia una senyal i jo tuitejo una ordre i hi ha una manguera que me la rega, tot genera dades. Estem en un món cada cop més cientificat, amb el 1984 es quedava molt curt, realment l'Asimov ja ho predeia, de fet, en ciència-ficció fa molt temps que es diu que això arribaria a ser com és. Tot és mesurable, tot és absolutament científic i la professió d'analista de dades, evidentment, és de les que jo penso que té un futur espectacular. I en molts àmbits, no és una sola, en aquest cas és al revés, no és una funció, sinó que jo penso que hi haurà analistes de dades jurídiques, analistes de dades mèdiques, analistes perquè cadascú haurà de tenir un esquema mental diferent per treballar aquestes dades. Però la competència en general és molt important. No cal que aprofundim, Google Public Data Explorer. Quan arribeu a casa ho mireu, és una meravella, realment, inclús us volia posar un vídeo, no us l'he posat al final perquè és força conegut. Heu sentit parlar de Gapminder? Doncs bé, l'ha comprat, o sigui que era meravellós també, però Google Public Data Explorer ha comprat la tecnologia de Gapminder, una qual cosa teniu ja les dues meravelles juntes. És un interactiu, d'alguna manera és una eina que a partir de les dades obertes, alliberades per administracions, per qui vulgui pujar-les, et permet fer investigacions, gràfics, infografies, etc. Investigacions no, bases per investigacions. Per exemple, evolució de l'atur, en aquest cas per exemple era l'evolució de l'atur a Espanya respecte a la resta de països d'Europa amb una franja de temps determinada. Tu li deies això, marcant caselles i et crea un interactiu, et crea un gràfic que veus com aquests segles es van fent més grossos i més grossos. Una mica proveu-lo, ja us dic, en els vostres àmbits, proveu-lo amb les vostres dades, etc. Et permet pujar les teves dades, et permet inclús, és una eina de fet, si tens dades en el format adequat les pots pujar i treballar amb les teves pròpies dades amb aquesta eina. Altres exemples més tontos però no menys significatius són aquests. Això treballa amb dades del Facebook, que és una aplicació dintre del Facebook que també pot fer coses tan interessants com tu li defineixes paraules claus per estudiar determinats conceptes socials i et genera gràfics. És una cosa molt semblant. En aquest cas, els conceptes claus parlaven de ruptures sentimentals al llarg de l'any. O sigui, tu vols estudiar al llarg de l'any quina és la pitjor època o l'època on hi ha més ruptures sentimentals, o més divorcis o més ruptures en general. Li poses una sèrie de paraules claus que ens podem imaginar, doncs m'ha deixat, l'he deixat,
en fi, insultos varios i coses d'aquestes, poses una sèrie de paraules claus i fas el grafit. Realment és molt fàcil i ja us dic, els resultats són força sorprenents. En aquest cas, per exemple, el dia de Sant Valentí puja moltíssim, és allò m'ho he de plantejar, i ja m'ho he plantejat, no? Dius, ui, doncs ara com ho plantejo la cosa no està bé. Veiem que baixa durant determinades èpoques, aquí és molt bo perquè baixa moltíssim el Nadal, dius, és massa fort això de tallar el Nadal, deixem-ho per després de Nadal, i després de Nadal puja espectacularment, dius, ja he guanyat les vacances ara, aquí s'ha acabat la història. O sigui, realment sí que són, i no és l'únic, per exemple, recordo el gràfic de l'11M i era espectacular la baixada d'estat d'ànim, la baixada en termes de felicitat, en termes de que guai, que bé que estic no sé què, ningú deia, amb tot el Facebook, que és com dir més que tot Espanya, ningú deia cap cosa negativa, en aquell cas positiva. No? O sigui, es poden, realment, l'escenari per les ciències socials, l'analista social, de fet jo penso que aquest sí que pot fàcilment prendre la feina en psicòlegs, sociòlegs, pedagogs, etc. Però bueno, també ho podem veure com a complement de la professió. Aprenentatge científic, estem començant, quan es parla d'autoaprenentatge, no només és lança-te a l'aventura de la web i vés a aprendre allà, és que a més pots tenir feedback, a més el feedback que abans et donava o no et donava el professor, perquè tenia moltíssims alumnes, perquè no tenia temps per tutories, etc. Tu pots fer la màquina. Actualment s'està fent, o hi ha sistemes d'aprenentatge que et diuen, mira, després de veure com estudies, com interactues amb la pantalla, on fas clic, on deixes de fer-lo, i els exercicis que falles, els que no falles, t'aconsello que et repassis la lliçó 2, la 3, de manera bastant precisa. O sigui, són capaços de proporcionar-te feedback. Es comença a parlar d'aprenentatge científic. Són exemples de mètodes que utilitzen l'aprenentatge científic, tant la Khan Academy com el Newton, que són altres i em sembla ara mateix això. Graf social, un altre, ja no només la tonteria del Facebook, jo puc tenir un grup d'estudiants a la UOC, a qualsevol lloc on s'estudia virtualment, online, pràcticament. Amb e-learning s'aplica la història aquesta, però també puc estar gestionant una comunitat, simplement, una comunitat de pràctica, i dir, vull saber com, quina gent interactua amb quina gent, si es fan clústers, que es diu, si hi ha grupets de gent que només interactuen entre ells i no relacionen amb els altres, si en tinc uns quants de clústers, si en tinc el 15M, es va generar un gràfic d'aquests, no sé si l'heu arribat a veure, de la Universitat de Saragossa, espectacular, era totalment previsible el que passaria. Es van veient els cercles aquests que s'amplien, es van fent clústers al voltant d'Espanya de manera distribuïda, pam, pam, pam. És molt fort amb la xarxa distribuïda, tu anules un dels clústers i com que hi ha moltes connexions, tots els altres segueixen vius, ve de l'humilitat tot això. Realment estan fetes per sobreviure d'alguna manera. Internet està fet per sobreviure als tancaments, a los apagones, a que li tanquis un node. Parlaríem molt, però una mica la idea és aquesta, que podem arribar a representar el que passa socialment amb gràfics com aquests i ens aporta moltíssima informació com a educadors, com a investigadors, com a moltíssimes coses. Estudiants desconnectats, en fi, em sembla que de fet us ho posaves. Expert en aprenentatge, següent professió, neuro, tornem al neuro. Jo, un altre cop, les filosofies de la pedagogia, que en té molt de filosofia, d'altres temps, avui dia es veuen contrastades amb el tema neuro, amb el tema científic. Que sí, que està molt bé l'aprenentatge informal aquest, que tots parlem tant últimament, i l'aprenentatge, el learning by doing, l'aprenentatge amb la pràctica, tots ho sabem intuïtivament, però caldrà, ara que es pot fer neurobiològicament, ara que ho podem veure, caldrà demostrar-ho. Es cientifica molt més tot. Ja no només això, si sabem, estem parlant d'un univers de coneixement, de moltes oportunitats de coneixement. A més, a part de l'autoaprenentatge, com a educadors, com a pedagogs, com a gent interessada en l'educació, hem de ser experts en aprenentatge, hem de saber quin tipus de circuits d'atenció mobilitzar, com funciona la memòria de l'individu connectat. Hem de saber tot aquest tema cognitiu, l'hem de dominar. No pot ser que el mestre d'escola no sàpiga quin tipus d'atenció és millor per determinats exercicis. No pot ser ja. O sigui, realment penso que d'aquí endavant hem de cientificar molt les coses. No tant, a mi m'agrada molt la filosofia, m'agrada molt la pedagogia, però arribem a un punt que les coses ja es comencen a veure. Cal incorporar tota aquesta vessant. Per això parlo de l'expert en aprenentatge, però sobretot també perquè quan tots participem, quan això sigui de veritat,
una societat participativa, amb molta participació online, etc., ens seguirem trobant amb aquest problema, l'escletxa d'aprenentatge. Hi ha molta gent que no està a l'escletxa digital, que té ordinador, que pot connectar, que no està a l'escletxa d'apropiació, que es diu la gent que té ordinador però no sap què fer-ne, l'escletxa de no he trobat què fer-ne amb aquest ordinador, es parla d'escletxa d'apropiació, sinó que té escletxa d'aprenentatge. És que no vull aprendre això, però no vull aprendre tampoc res més. És que ja tinc 40 i pico d'anys o ja tinc 22, és que és igual, realment hi ha gent que amb 22 es planta. I no vull aprendre més coses. Realment, saber motivar l'aprenentatge és cada cop més important. Estem dient que estem en una societat que ha d'aprendre constantment, que hem d'aprendre durant tota la vida. Hem de saber motivar l'aprenentatge durant tota la vida, i això és dir molt. Això és una frase molt forta, encara que no ho sembli. O sigui que cal que molta gent i molts siguem experts en aprenentatge. Personalització, amb l'ajuda d'aquestes dades, amb l'ajuda... L'aprenentatge al final ha de ser personalitzat, això que diem sempre, o aquest expert en aprenentatge sabrà personalitzar l'aprenentatge. Anem acabant ja, no patiu, ja sé que em passo. Curador de continguts, hem arribat al... aquest està de moda, no per res, aquest és el community manager de l'època actual. Ara està de moda ser curador de continguts, no és veritat, tampoc, no tant com el community manager. No ho sé, jo predigo que l'any que viene van empezar a surgir màsters variados per tot arreu de curador de contenidos, a mi em dóna la sensació, o de content curator, que queda molt bé en anglès, però bé. Cal, evidentment, i com més és l'experiència del web, més ens n'adonem, o ja ho sabem, cal intermediació crítica del coneixement. Cada cop, l'altre dia no sé on em deien, és que cada cop hi ha més porqueria a la web, sí. Cada cop hi ha més porqueria a la web i cada cop hi ha més coses de qualitat. Estadísticament, si cada cop més usuaris aporten coses, no hi col·loca, la cosa és evident. Segur que hi ha més de dolent i segur que hi ha més de bo. Cal gent formada per filtrar el bo en cada àmbit. Tampoc és una professió, també no és el mateix un curador de continguts mèdics, evidentment, que un curador de continguts en l'àmbit informàtica. És una tasca de moderador de comunitats essencial per mi. El moderador d'una comunitat d'educació social, per mi, ha de saber de què parla. I si aporta, i si inicia converses, i si ha de saber de què està parlant. No, no pot ser, no el pots contractar de fora a l'empresa no sé què de community managers perquè el treball col·laboratiu no anirà bé i no tindrà cap mena de credibilitat, etc. O sigui, penso que sí, que és una tasca essencial en aquest sentit el compartim amb els telers, amb les persones d'aprenentatge, curació de continguts, els criminòlegs, etc. Penso que el camí és l'adequat. Us posava aquesta foto per si us són curiosos, això és un tauró per les calles de Puerto Rico fa 3 setmanes o no sé quan l'huracán Irene aquest, ho vaig escoltar a la ràdio, m'ha fet molta gràcia perquè allò que dius, quan et creus una cosa? En la realitat diuen que te la creus quan 3 contactes et diuen la mateixa cosa, o sigui, si jo vaig pel meu poble i 3 em diuen, ei, que ha caigut el campanar i no he arribat al campanar, jo ja m'ho he cregut abans d'arribar-hi. A internet la cosa, jo ho vaig veure com 50 vegades tuitejat i no m'ho acabava de creure, però tot i així era un bulo al final, però es va començar a tuitejar això, que hi havia un tauró després de l'Irene aquest pels carrers de Puerto Rico. No m'ho vaig arribar a creure, però ho vaig tuitejar i vaig enviar un missatge amb un contacte a Puerto Rico dient, oi, estàs dient que acabo de veure un tiburón per les calles i és el que em va dir, estàs al·lucinant, que no està ni llovint, vamos. O sigui, realment estem en un context on també hi ha molta porqueria i el que mira, també és poca feina dedicar-se a fer un tauró, no ho sé. Era molt bo perquè hi havia una foto de National Geographic que no sé quina piscina, que el tauró era el mateix, exactament, o sigui, notava un pilot que era un muntatge fotogràfic, però bueno. Ja us dic, això de les 3 contactes per creure't alguna cosa, no hi ha investigacions, no sé quants són necessaris a internet. Igual és una qüestió de temps, no ho sé, està per investigar, però segurament a internet canvia moltíssim. Tornem, no som els mateixos a internet, som individus connectats, som una altra cosa. Canviem, el tipus de relació canvia. No n'hi ha un exemple d'això. Innovador, prospector de negoci, emprenedor social. Estem en crisi, estem en una crisi que no en veiem la sortida, no la veu ningú la sortida, i se segueix sense veure la sortida, es faci el que es faci, jo no sé si teniu la mateixa sensació, ja es fan coses, ja, però la sortida no es veu per enlloc, i jo penso que el canvi és de model, i que és un canvi estructural, i que és un canvi fort, i que patirem molts més anys, i que s'han de canviar moltes coses, i que la cosa no és tan fàcil com sembla. Calen professions que sàpiguen això que diem sempre, la cultura, cal que canviï de model de negoci. Tot cal que canviï de model de negoci. Hem d'aprendre a guanyar diners d'una altra manera perquè la manera actual
està passada de moda, és obsoleta. Jo, com a exemple, us posava això, això em va semblar l'última meravella de la ciència, no té massa èxit, i és un más uno econòmic. Sí, a mi m'agrada molt que em dieu más uno als posts, a mi m'encanta i a tothom ens agrada molt que quan escrivim alguna cosa es refuteixi i es difongui i, es, i se li doni voltes, però potser aquest tipus de coses de microeconomia, en vez de dir-te más uno, et dono 0,1 cèntims, no estan malament, o sigui, temes de micropagaments col·laboratius, a més, em va semblar una idea molt interessant. No sé si algú ha sentit a parlar de la tanda brasilera, no, mexicana, perdó. A Mèxic hi ha un costum, als pobles, que per fer inversions grans es fa una cosa, i és que cada període fixa de temps, cadascun de nosaltres, imagineu-vos tots els que estem aquí davant, aportem uns diners en un fons comú. I cada any ella té l'oportunitat de gastar-los en el que vulgui. Això permet la inversió, això permet que ella no hagi de demanar préstecs al banc i que d'alguna manera entre tots ens ho anem fent. Doncs aquest sistema és una mica el mateix. Jo, internauta, que pertany a la comunitat del Compartim, per exemple, cada mes són micropagaments, parlem de si són molts, imagineu-vos això en un grup del Facebook, en una pàgina del Facebook que pot tenir 5.000 o que pot tenir 10.000 seguidors, tots els 10.000 paguen un euro al mes i amb aquest euro el redistribueixen conforme van navegant, cada cop que fan més un, allò puntua i va parar al final a la butxaca de la persona que ho ha publicat. No ho sé, nou model de negoci. A mi em va semblar interessant, m'ha semblat curiós, dius, què más uno? Más uno no, o sigui, no sé si heu vist el vídeo, mentre jo anava parlant, sí, s'ha anat. Bueno, el veiem una mica, si voleu, però vaja, més que res, em va semblar molt curiós la idea. I a més ve de creadores con tan solo un clic. Por si no lo sabías, Flutter es un juego de palabras en inglés entre Flutter, que significa halagar, y flat rate, que significa tarifa plana. Pagando una pequeña tarifa mensual, puedes halagar a la gente. Sí, ya está. No me ha dejado ni bien. Bueno, pues ahí. Venga. Bueno, ya voy a escuchar. Yo pienso que es una idea. Es un script que es posa en els... A veure, que no el veig al bloc, jo no el posaria tot real, però per altres coses, per el que dissenya samarretes o el que, jo què sé, per comunitats de creadors, em sembla molt interessant. Més que res per això, per comunitats de creadors, d'artistes, històries d'aquestes que et poden permetre finançar-te el despatx o finançar-te la galeria. Imagineu-vos això, creadors audiovisuals que estiguin en una comunitat i que entre tots puguin anar fent una sèrie de fons per poder invertir després. Seguim endavant, és un model d'innovació social, senzillament. Ja anem acabant. Ho hem avançat abans, estem en un entorn que el que està fent és crear un nou espai públic, l'espai públic que abans era la plaça, que abans era el mercat local, d'alguna manera, que jo sempre dic, actualment es globalitza, és un mercat global connectat i global i que està a internet, d'alguna manera, és el social media. La informació es torna social, ja quan me'n vull informar, ho pregunto a Twitter, ahir ho vaig fer, per exemple, això del satèl·lit, us comentava, ho vaig preguntar a Twitter, algú sap alguna cosa seriosa d'això del satèl·lit? Que em sembla molt fort, la veritat, que els americans, la seva brossa ens hauria de caure sobre tots i tots contents. Em sembla la cosa una mica forta, en el fons, no? Però bueno, en fi, ho vaig preguntar a Twitter, la informació es socialitza, la informació es torna social, d'acord? La relació es torna, també s'associa en aquestes xarxes socials, etc. En aquest context, el que penso que canvia molt és aquest d'aquí baix, que segurament les facultats de psicologia de comunicació em volen estrangular ara mateix o em volen estrangular si ho llegeixen, però és el psicocomunicòleg social. Jo penso que la comunicació i la psicologia social ja tenen el mateix objecte d'estudi, els agradi o no els agradi. A mi quan estudiava psicologia social em deien que era diferent de la sociologia perquè estudiava la interacció de l'individu o com se sentia l'individu en interactuar amb la societat. Parla de l'individu connectat, o sigui, és que és l'objecte d'estudi. I en el cas del social media, també parlen de l'individu connectat, o sigui, és que al final estem parlant del mateix. O ens ajuntem, o no sé què estem fent, perquè realment estem fent coses molt semblants. En el mateix sentit, l'antropòleg ciberintercultural, l'antropologia és més important que mai, múltiples comunitats, estem parlant molt en general de xarxes socials, i no és veritat, no pertanyem a la xarxa social o al servei de xarxes socials, pertanyem a no sé quantes comunitats, cadascuna amb una cultura diferent, cadascuna del seu pare i de la seva mare. O sigui, realment, l'antropologia que es dediqui a estudiar les cibercultures diferents, geogràfiques, perquè és molt global, i connectades, diguem, i no geogràfiques, i en xarxa,
tindrà força futur. Jo penso que és una de les professions que no perd el sentit, sinó tot el contrari. Acabem ja i anem al tema de la interdisciplinarietat, que penso que és fonamental. L'Edgar Morin, que molts el coneixeu, escrivia el proceso científico de disciplinas estancas ha descerebrado a la humanidad. O sigui, una mica... No? Sí, sí, s'entén. Vale. O sigui, d'alguna manera, el fet d'haver separat disciplines científiques fa que moltes estiguin parlant del mateix des de diferents punts de vista i que estem perdent recursos, temps i comunicació, etc. Amb les xarxes estan tenint un problema i és que tenen l'oportunitat de posar-ho en comú, amb la qual cosa ja no hi ha excusa, no hi ha excusa de punts, els urnes, científics i tot això, sinó que tenen un lloc on naturalment la cosa s'hauria de posar en comú. Estem vivint una reconnexió, penso, estem tornant a l'home al Renaixement, el Da Vinci sabeu que era un personatge absolutament estrany, era matemàtic, físic, filòsof, artista i de tot, anem a aquest model un altre cop, penso, anem a la menys importància de tu què ets, sinó tu què fas, a què et dediques, i per cada projecte potser ens calen equips de 20 persones multidisciplinars totalment, anem a una barreja, a un eclecticisme de disciplines que molts no podran tolerar, això també és veritat, i que a molts costarà molt d'aturar, perquè ja sabeu que l'àmbit acadèmic sobretot és bastant quadriculat en aquest sentit. Ens hem d'acostumar a canviar això. I hem de començar a parlar, per tal de no de treure'ns paranoies, hem de començar a parlar del que us deia, de funcions professionals i no tant de professions. Vinga, moltes gràcies.